Sou joves, pobres i rates, avui us ensenyaré un menjar a Barcelona per menys de 5 euros. Bé, nois, estem en el barri de Gràcia, més concretament anem cap a la plaça del Diamant i allà diuen que hi ha un restaurant on es pot menjar per menys de 5 euros. Anem-hi! Són fragments de la plaça del Diamant. Jo m'he llegit el llibre, a mi personalment em va agradar molt. El tenia obligatori, però em va molar molt i precisament passa aquí a la plaça del Diamant de Gràcia i com veieu allà hi ha una escultura de la Natàlia Colometa que està com buscant la llibertat, es nota que està com atrapada. I els coloms volant, doncs, especialment els coloms que tenia a casa seva. Si no us heu llegit el llibre, us el recomano molt, és molt interessant. Va sobre com un noi s'apodera de la identitat d'una dona, en el sentit de que li canvia el nom i tot, un amor molt tòxic, i com ella se n'intenta sortir, no?, i deixar d'aquesta possessió masclista per part del seu home. Molt bon llibre. Bé, va, ja deixo de donar-vos el rotllo i anem a menjar, que és el que hem vingut. Go! Àsia amb Gràcia, molt bon nom, s'ha d'admetre que a mi m'ha agradat. Us podeu fer un wok vosaltres mateixos, teniu la base normal que és 4-10 o 5-10. Bàsicament és una base d'ou i verdures i llavors hi pots afegir ingredients per 1,40. Però com que el nostre pressupost són 5 euros, només podem agafar el normal, qualsevol d'aquests, amb una base i la salsa que escollim nosaltres. Leche de coco y curry rojo. Crec que provaré aquest. Nombre, Tomàs Bislou. El d'en Tomàs Bislou. Anem a fer un unboxing, va, a veure què tal això. Oh, quina bona pinta, verduretes i arròs. Com un bon xino. Com que ens han sobrat diners, que valia 4,10 el wok, hem anat a comprar una aigua al súper, 60 cèntims, un total de 4,70. Perfecte, bueno. Es veu que si els parteixes i et queda un costat més gran que l'altre, et dona mala sort. Però bueno, que tampoc crec en aquestes xorrades. Jo el que tinc és gana. I crec amb la gana i crec amb els diners. Quina bona pinta. És un walk to walk, no hi ha lloc per menjar, estem menjant aquí enmig de la plaça del Diamant. Oh, com crema. Està bo, eh? Doncs ja ens hem acabat el potet d'arròs amb verdures. La veritat és que jo sóc molt crític amb el menjar xinès, bàsicament perquè la meva família té un restaurant xinès, però he d'admetre que molt bo, la salsa molt sabrosa i els ingredients també super bons, molt recomanable pel preu que hi havia. La quantitat se m'ha fet una mica petita, però igualment m'he quedat bé. Estava bo, estava bo. Crec que ha arribat a aquest punt, toca la valoració final, que aquí la teniu. Pros: menjar molt sabrós, servei molt ràpid, menú molt personalitzable. Contres: no té taules i s'ha de menjar al carrer. Poca quantitat en el menú de 4,10 euros, local molt petit. Fins aquí l'episodi d'avui. Us esperem en el pròxim. Adeu-siau.